Donat la data en la que es va anunciar l'ajornament de les falles, és cert que va ser, com bé has dit, un dur colp, perquè no esperàvem ja que a les portes del fort de la festa se'ls poguera suspendre. Jo sí que feia un temps que ho veia vindre per la situació que, estàvem visquent a Itàlia, on una situació semblant s'havia produït amb l'ajornament del Carnaval de Venècia. És cert que pensava que així també ens podia passar el mateix. De fet, ho vaig comentar amb alguna gent i em tractaren un poc de boja, però per això pensava serà estar exagerant, però conforme veia l'evolució de la situació, tenia clar que podia passar, com no havia passat. Abans pensava que no podia ja passar, que sí podia passar, però com veia la festa molt prop, dic, va, ja està, passaran falles i després ja veurem. Finalment ho van ajornar i el paper que vaig adoptar va ser un altre diferent al de la pena, al d'estancar-me o quedar-me a casa, plorar. Vaig decidir que jo havia de ser qui havia de tirar del carro, com es sol dir, i havia d'animar pues, a les meus cors d'honor, a les nostres xiquetes, a la junta, a la família i a tota la gent que tot l'any havia estat donant-me suport, havia de tornar-los ixe positivisme, ixa energia bonica que m'havien transmès durant tot l'any. Aleshores el meu paper va ser el de ser més proactiva, més positiva, més optimista i pensar que no tot el que és diferent és mal. Per tant, pensar que tindríem les nostres falles, que serien diferents, que ja veuríem quan, que anàvem a deixar la situació evolucionar i que no hi havia per què ser unes falles males. Aleshores sí que hi havia dies que estava més trista o quan veia plegar els dies de falles, però en general ho vaig viure, ho he viscut i ho estic visquent d'una manera prou positiva. Les falles 2020 han sigut unes falles molt diferents respecte del que esperava. Esperava ser la fallera major de la meva ciutat, però mai esperava ser la fallera major del meu carrer. Però va ser una experiència meravellosa i crec que no la canvi per res. És una situació diferent que es va donar i que no haurà viscut de no ser pel confinament. Em va donar l'oportunitat de compartir les falles amb el meu veïnat. Vaig poder saber de primera mà que tinc un veïnat de cine. Tots es van volcar amb les falles, ja veiem que eren fallers, altres que no eren fallers, però al final tots van eixir, fèrem maspetades, fins i tot fèrem la crema. Jo recordo que el dia de 9 de març em vaig vestir de fallera, vaig fer el meu pas a carrer pel corredor de ma casa, la meva ofrena amb un ram que el meu president m'havia regalat, dels rams que havien fet els floristes per a l'ofrena, es tenien en venda igualment i qui volia l'adquiria i el meu president va tenir el detall de cara als floristes d'adquirir-lo i de cara a mi de regalar-me'l. I amb això vaig poder fer l'ofrena a una estampa de la Mare de Déu que tenia a casa. La veritat és que l'experiència va ser molt divertida. A casa tots també es mogueren, penjaren banderes al corredor i el papà i el meu germà, que són músics, a les 12 eixiren a tocar com estava manat. El mon pare feia molt de temps que no tocava, que no agafava l'instrument, ell és professor, però eixe dia tocava lluir-se i es va lluir molt bé, junt als altres veïns que ho van fer. La veritat és que va ser un dia molt divertit i els meus veïns més xicotets m'ajudaren molt a portar-ho amb molta alegria, perquè ells sempre són l'alegria de tot i també ho foren d'aquestes falles. M'ompliren la finestra de dibuixos, altres ballaven i també celebraren fins i tot un aniversari, el dia Sant Josep, i de nit fèiem la crema. És a dir, vaig tenir unes falles molt diferents, però molt completes i molt, molt boniques. Unes falles de veïnat, però de veïnat, com les que fa anys que no es veien. Quan vaig veure com estava evolucionant la situació i sobretot com estaven a Madrid, també perquè tinc allí una amiga sanitària que estava vivint de molt a prop, em vaig preparar per a retornar a la meva vida normal i habitual d'abans de ser fallera major, que és la de ser infermera i és la que jo també he triat. I la vaig triar sabent que estava per al bo i per al roïn i en aquest cas tocava tornar a la batalla. Jo
Aquest mes no tenia pensat treballar, sinó dedicar-lo a les falles, per tant no estava en actiu, però vaig telefonar a Bolsa i em van donar la informació, vaig fer els passos pertinents i en més d'una setmana ja estava treballant, perquè feia falta gent i de fet així m'ho digueren. Tranquil·la, que no tardarem en reclamar-te, i així va ser. És per això que avui estic en actiu i molt contenta d'estar en actiu, la veritat, perquè a casa no em sentia bé de veure tota la situació com estava afectant a la sanitat i també a gran part de la població, i jo, que la meua motivació per a ser infermera sempre havia sigut poder ajudar a la gent quan més ho ha necessitat, no em sentia bé a casa. Aleshores era el moment de canviar la teja per la mascareta, en aquest cas. Estar visquent a prop i en primera persona l'enfermetat que ara més ressona, que és la del coronavirus, és una sensació agredolça. Per una part és difícil, per a mi principalment, perquè els pacients estan sols, i és el que jo més sent, el que jo més mal em sap, per així dir-ho, perquè les coses compartides es duen millor sempre. I per altra part és dolça perquè estic aprenent molt, no sols dels meus companys ni de la situació en si, sinó també dels pacients, de lo forta que pot aplegar a ser una persona, de fins a quin extrem pot lluitar, que ja és algo que la meva professió de per si m'ensenya, però en aquest cas s'està aguditzant, perquè quan una persona està sola trau de dins seua moltes aptituds que no mostra en altres situacions, que és el que també a mi em passa com a professional. El que pitjor porta, com ja he dit, és la soledat, i la meva manera de fer-li front és demostrar-los als pacients que mentre ens tinguin a nosaltres no estarem sols. La meva unitat, la meva planta, que així no diguem a l'hospital, és la quarta dreta de l'Hospital de la Ribera. És la planta de diagnòstic de coronavirus. Allí estan els pacients el temps que calga mentre s'espera el resultat. Entonces, quan es coneix el resultat ja deriven a plantes de positius o a altres unitats on ho consideren els sanitaris que ho hagin de decidir. I estan, després de l'equip d'urgències, som la primera línia i vull destacar en aquest punt la feina que els meus companys i companyes d'infermeria, auxiliars d'infermeria i també metges i metgesses van fer des del primer moment. Però sobretot els meus companyes infermeres, no sols per ser la rama que a mi toca defendre, sinó també perquè es van buscar molt la vida per haver-se de veure en aquesta situació, per veure com es protegien. En un principi no reberen formació ni informació, fins més entrat la situació. No reberen la formació i van ser elles les que es van formar i informar per poder fer les coses com cal i protegir en última instància als nostres pacients i també a nosaltres, que és una manera de protegir-los a ells. És per això que em sent molt orgullosa d'estar formant part d'aquest equip i molt orgullosa d'estar amb els pacients de coronavirus, que m'estan ensenyant molt. Òbviament la meva vida a nivell social ha canviat radicalment. Ja ho va fer en el moment que ens decretaren en estat d'alarma, que passarem de tindre un seguit d'actes quasi diari per ser les dates que eren, a estar tancats a casa. Aleshores, molta de la gent que havia conegut en aquest any, que ha sigut molt important i molt ha fet molt enriquidor aquest somni, o aquest camí d'un somni, com diguem nosaltres, vaig perdre tot el contacte amb ells físic, no telemàtic, gràcies a les noves tecnologies avui estem molt connectats, però és cert que molta de la gent que m'ha conegut, a qui puc considerar més amigues i amics realment, doncs ja no es veus igual, no és la mateixa relació, però és cert que quan hi ha estima sempre estan ahí i han estat donant-me molt de suport en aquesta nova etapa, perquè estan veient la dificultat de la situació, com estan donant-se el seguit de casos, però estan ahí al meu costat, m'ho fan saber, i d'altra banda he conegut o he obert una nova xarxa de relacions socials, que és la de l'hospital.
he canviat els casals per l'hospital, però no em puc queixar perquè tinc molt, molt bones i molts bons companys. I com ja he dit, també dels pacients estic aprenent molt i està resultant molt enriquidora l'experiència també. Jo sempre he dit que el somriure és la resposta a tot en aquesta vida. A totes les situacions males, bones que vinguin, has de mirar-les amb un somriure perquè és molt més fàcil i tot va millor. I òbviament en la meva feina jo utilitzava el que deia el somriure terapèutic, que és la meva manera de mostrar estima, proximitat, suport, acompanyament als meus pacients i també als meus companys. I la veritat és que en un principi el veure'm tan tapada la cara fins així, els ulls, que de vegades les ulleres se t'empanyen i no pots mostrar tampoc que amb la mirada transmets molt, no pots mostrar. Però és cert que hi ha moltes maneres de demostrar i el estar al costat, el estar acompanyant i el que dius amb les paraules pots transmetre molt també. Jo sempre intento fer-lo saber que baix de la meva mascareta sempre estic somrient per a ells, que el meu somriure no desapareixerà per molt cansat que estiga, que no els va faltar la meva companyia, que no els va faltar el meu suport, que no van estar sols. I és cert que encara que no se vega, intento que sàpien que ho estic fent, que baix de la mascareta somric, que baix de les ulleres la meva mirada connecta amb ells, que intente detectar el que necessiten, que veig la por en els seus ulls, que veig la soledat, però intente que no siga així el problema més gran, que tot el problema no siga la por ni la soledat, que el problema siga en si l'enfermetat i intente fer-lo seu dur de la manera més agradable possible. És difícil amb el somriure amagat, però es pot somriure igual, encara que no et vegin. Com bé veiem diàriament, la situació ens ha sobrepassat. Tot allò que és inesperat i incontrolable arriba a un punt en el que no pots planificar com afrontar aquesta situació, però penso que les persones tenim una gran capacitat d'adaptabilitat i estem aconseguint que la famosa corba torni a poc a la normalitat. És cert que no serà fàcil tornar a la vida normal, perquè hem de ser realistes, però estem aconseguint-ho. Estem fent que un confinament que podria ser insuportable, que en principi eren 15 dies i la situació s'ha allargat i seguirà allargant-se, i ho sabem, i fins i tot sabent-ho, estem fent que siga agradable, estem fent veïnat, estem ajudant els nostres majors, estem sent solidaris, fent mascaretes, gorros, bates, respiradors. Cadascú des de sa casa està donant el millor d'ell mateix i és la manera en la que hem de seguir. Este és el camí. Si tots seguim donant el millor de nosaltres mateixos i seguim mantinguem-nos optimistes, tot anirà bé. Al meu estimat col·lectiu Faller, només he de dir-vos que si en 11 mesos sou capaços de fer tot el que feu cada any, no vull ni pensar el que fareu aquestes falles 2020. Van a ser increïbles, van a ser inoblidables. Vosaltres sou els que feu les falles. Ningú ve a fer-nos les falles en mas. Sou vosaltres els que les feu i per això podreu fer-les quan siga. Estic segura i vos dono les gràcies per adelantat de les falles que aneu a fer-nos passar. I vos dono les gràcies perquè ja fèreu que les falles, les no falles 2020, foren inoblidables. Cadascú des dels seus balcons. I esteu alegrant-nos el dia a dia. Seguiu ficant música, seguiu donant alegria, seguiu tinguent idees, seguiu sent creatius, perquè esteu creant ja les pròximes falles 2020 i van a ser increïbles.